El Museu dels Sants compleix 10 anys i ho celebra amb diverses activitats. Els actes començaran a partir del 10 de març, el mateix dia que es va obrir el museu ara fa una dècada, amb una festa a les 8 del vespre. El professor de la Universitat de Barcelona, Xavier Roger, parlarà sobre la importància del patrimoni museístic. Per descomptat, la celebració també comptarà amb un pastís d'aniversari i amb un espectacle de música i dansa a càrrec de la companyia Les Nenes. Hi haurà un espectacle de dansa amb Les Nenes que han creat un espectacle expressament vinculat amb la producció d'imatgeria religiosa i amb les diferents fases de producció que es poden veure en el museu, doncs tot des del punt de vista de la dansa. Al llarg d'aquests 10 anys, el museu, ubicat al primer taller d'imatgeria de la ciutat i l'antiga casa de Maria Enveirada, ha anat renovant el seu discurs. Durant els primers anys es va donar més importància als artistes vinculats als tallers d'imatgeria religiosa. Ara es volen fer exposicions de caire més social i d'actualitat. Hem encarat els projectes vinculant-los, treballant conjuntament amb el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa i, com sabeu, l'any passat vam tractar temes de diversitat de gènere i diversitat sexual i aquest any tractarem tema de diversitat de creences. Una mica és aquesta la línia, fer que el Museu dels Sants sigui un museu que parli de l'actualitat, que parli del present. Després de la festa d'inauguració del 10 de març, el dia següent, al migdia, s'inaugurarà l'exposició Relarts de la tradició artesana a la innovació contemporània. Durant aquest any també hi haurà la mostra Un Sant al Mes. Cada mes es donarà a conèixer un sant del museu d'especial interès i d'acord amb la seva onomàstica.